Aquesta és la que correspon a l'Ajuntament de Barcelona, jo soc Margarita Parés i m'ocupo del programa, depenia del programa de biodiversitat, que ve a ser un desplegament del Pla d'Obert i de la Biodiversitat, que segurament alguns de vosaltres haureu sentit parlar. I, de fet, el Pla d'Obert i la Biodiversitat va tenir, que va ser llançat i compromès políticament el 2013, va tenir aquest any passat, el 2017, una concreció en una altra mesura política, que era la mesura de govern i infraestructura verda de la ciutat de Barcelona. Això era un programa més concret que el propi pla pel que fa a diverses línies de treball. Ara continuarem amb la línia que hem encetat abans de canvis, estem en el canvi, veureu que aquesta presentació té molt a veure amb el canvi i té a veure també amb una... Té a veure amb una terrada, amb un lloc més petit dels que fins ara doncs, hem parlat, que és la ciutat de Barcelona, que és un territori doncs, més concret. Què està passant a Barcelona? Doncs que hi ha un canvi. Hi ha un canvi i el que presentarem en aquest moment és precisament aquesta situació de transició, d'experimentació, d'intentar coses, de provar gestions diferents i d'intentar incorporar i internalitzar a l'organització aquestes experiències després de concrecions. Per tant, el que explico és una experiència en curs. No són coses definitives, sinó que són proves, intuïcions, intents. Això tinguem-ho en compte perquè doncs, hi haurà coses d'aquí que potser després no quedaran internes a l'organització. Tot prové d'aquests impulsos polítics que es concreten amb diverses mesures, compromisos, plans, etc. Són coherents entre ells, tots aquests plans. N'hi ha més, aquí només n'hem posat alguns, però tots ells tenen punts en comú. En qualsevol cas, el verd és una part central d'aquestes polítiques. No puc estendre més en aquest aspecte, però l'Emma Bruna ja ha fet com una mena d'explicació general sobre aquest tema més polític. Tampoc m'estendré en el tema de l'infraestructura verda, perquè l'Eulàlia i el Jordi n'han parlat abastament i per tant ja ho donem per introduir, però sí que és cert que des de la nostra experiència a l'Ajuntament de Barcelona és veritat que el concepte, perquè podríem dir natura urbana, nosaltres fem servir molt el terme també natura urbana, és més familiar, més col·loquial, l'entenem ràpidament. L'infraestructura verda es pot fer servir, és útil, de cara a la relació i a l'impuls de tota una sèrie de maneres de fer. Perquè des de la nostra experiència del 2013 ençà, amb l'impuls del Pla de Verd, hem hagut de parlar molt amb tots els tècnics. L'Ajuntament de Barcelona és un ajuntament gran, hi ha un cos tècnic important, la inclusió urbana, doncs, que hi ha urbanisme, mobilitat, medi, etc. Són 1.200 persones. Per tant, enginyers, arquitectes, comunicadors, educadors comunitaris, bla, bla, bla. I aquesta expressió d'infraestructura urbana ens ha sigut molt útil perquè aboca un servei que tu pots posar d'una manera al costat de totes les altres infraestructures. I és un llenguatge que ràpidament s'agafa. Jo sempre explico, és una mica trist, però la primera vegada que vam explicar a tot el cos d'arquitectes d'urbanisme de l'Ajuntament de Barcelona el tema del Pla de Verd de la Biodiversitat, que el vam presentar a tothom, per grups. Hi va haver un arquitecte de la casa que em va preguntar, però a Barcelona hi ha vertebrats? És a dir, era una pregunta com molt elemental per un arquitecte, o des del ram nostre, però partíem d'aquesta situació. Jo crec que això, ara estem en un altre moment, hem avançat. Sí, a Barcelona hi ha vertebrats. Sí, a més, hi ha una gran quantitat d'espècies protegides, com deia ara mateix en Jordi, no? Per exemple, 83 espècies d'ocells nidificats, que són protegits. No? Bé. Però el que tenim aquí baix és aquesta concreció d'aquesta mesura de govern llançada ara al maig del 2017. Aquesta mesura de govern es concreta en quatre línies i avui parlarem de la segona. La primera té a veure amb incrementar la infraestructura verda, per tant, és més verd, més superfície de totes les tipologies. És a dir, murs, cobertes, horts, patis, jardins, balcons, jardins privats, jardins públics, suts, platges, tot el que és l'increment de la natura urbana.
El dos té a veure amb allò que tenim, aquest verb que estem mirant els indicadors, allò que tenim, com podem millorar. Això és el que parlarem ara. La tercera té a veure amb tota la implicació, participació, corresponsabilitat ciutadana, les noves maneres de gestionar i de treballar tots junts. I la quarta és una línia més instrumental, de seguiment, avaluació, etc. Tampoc que ens hi podríem entrenar. Pel que fa a la línia 2, aquest gràfic, aquest dibuix, el que intenta dir és que la naturalització, la millora del que ja existeix, és possible a tot arreu. No ens centrem només en els parcs i els jardins. És possible a tot arreu de maneres molt diverses. Amb iniciatives molt lins, molt senzilles, o en parcs immensos. És possible arreu. I això seria una possibilitat. A mi m'agrada, tinc una especial debilitat per les paraules i els conceptes. Trobo que quan hem familiaritzat la paraula naturalització, no ens pensem que tot arreu del món es fa servir aquesta paraula, una paraula que ha tingut èxit, per exemple, a Canadà, i però, per exemple, doncs, a França no fan servir aquesta paraula, o a Anglaterra. Però aquí ens està servint aquesta paraula. Important és el tema que només es pot naturalitzar allò que s'ha artificialitzat. Naturalitzar no ho pots fer en un parc natural, no té sentit. Això té la seva importància. Naturalitzem a la ciutat perquè ho hem artificialitzat. És com una mena de volem tornar enrere. Aleshores, i podem naturalitzar un edifici. L'edifici el podem naturalitzar si li posem vegetació, si li posem nius, etc. Però ara, avui, parlem de naturalitzar el verd que ja tenim. D'això és el que parlem avui. I naturalitzar els espais verds urbans és transformar-los cap a un ecosistema més complet. És a dir, fer-ne un hàbitat més ric de vida, amb unes connexions més ecològiques, etc. Tal com diu aquí, gestionant més a favor dels processos naturals i de l'entrada espontània de flora i de fauna, fer-ne un manteniment més ecològic sense perdre la qualitat estètica i orientar-nos a un benefici social i de salut. Aquí hi ha dos temes que tenen la seva importància, si estem a ciutat, és a dir, el verd de la ciutat ha de tenir una formalització, ha de tenir una cura, tothom ha de tenir present que allò és un jardí, pot ser un hàbitat verdic, però és un jardí, hi ha d'una formalització, la ciutadania demana aquesta formalització. El que passa és que els gustos canvien també i ara estem en una etapa en què en part, almenys una part de la població, està evolucionant cap a gustos més naturalitzats. I aquí hi ha tota una cultura de gustos i de percepcions que hem d'anar treballant. Però el que té a veure amb els valors. Aquí hi ha tot un tema molt important anar treballant. Quins beneficis té la naturalització per la ciutadania? Doncs més salut, més benestar. Aquesta qüestió que ja es parlava de la connexió amb la natura, molt important, la possibilitat de fer aquesta connexió amb la natura a la pròpia ciutat. A Barcelona és molt important perquè hi ha moltes persones que no surten, és difícil sortir de la ciutat. Hi ha moltes persones que no surten de la ciutat, perquè en Jordi ho ha dit tan clarament. No? Aquesta experiència sensorial, el paisatge identitari també ens ajuda. Hi ha una cosa important per a la naturalització, que és aquesta possibilitat de connectar al llarg de l'any amb diversos paisatges. La jardineria més tradicional el que fa aplana bastant el pas de l'any. És a dir, si tu tens una gespa convencional i la regues i això, tot l'any estarà igual. Més o menys igual. I així successivament. Per tant, el paisatge al llarg de l'any no canvia massa. No canvia massa. Amb una naturalització tens l'oportunitat de deixar florir els arbustos, de deixar-los fortificar, van canviant, vas veient el pas de l'any, els herbassars van canviant, on anirem veient. Per tant, et connecta més amb els cicles de la natura de la zona a les turistes, que és la nostra mediterrània. Quins beneficis té la naturalització per la natura urbana? Aquí si llegim una mica aquestes conceptes que hi ha aquí, veiem que ens apropem al món de l'ecologia i veiem conceptes més ecològics. Per què? Jardineria i ecologia, els darrers anys, fa bastants anys, però cada vegada s'apropen més. Es van trobant. Eren mons molt distanciats, però ara cada vegada estan més a prop. I la naturalització hi ajuda. Aquí veiem doncs, més biomassa,
més naturalitat, sòls més vius, més riquesa vegetal, ecosistemes més complexos, nous hàbitats, tot això són conceptes que provenen del món de l'ecologia. La jardineria i l'ecologia s'han agrupat, per sort. Quins beneficis té l'ecologia per la fauna? La fauna, s'ha dit abans, ha arribat a les ciutats, està sent reconeguda, la fauna silvestre, espontània, està a les ciutats, hi ha moltes espècies d'invertebrats i invertebrats que estan presents i moltes d'elles estan protegides. Moltes d'elles. Per això els agents rurals actuen a les ciutats. Si no, no actuarien. Els agents rurals actuen en fauna protegida. Això ho sabem bé tots els presents, no? Els agents rurals actuen amb molta intensitat a Barcelona, perquè hi ha molts ocells protegits i altra fauna. Per tant, aquí tenim una possibilitat de tenir més diversitat de fauna, més abundància, més polinizadors, etc. Per tant, més suport a la conservació d'espècies. Barcelona té una experiència especialment reeixida amb la conservació dels amfibis. Això és un, ja fa 10 anys que estem treballant amb els amfibis i està sent molt positiu, per exemple. O bé, la natura, tots sabem aquí, que és molt agraïda. Els escocells, per mi, són els espais, sempre ho repeteixo, però són els espais més desgraciats de tota la ciutat, per la seva vida i per tot el que els hi passa. Si tu t'imagines que t'empetiteixes, que et tornes un nan i que et poses amb un escocell, les coses que t'arriben a passar, és impressionant el que t'arriba a passar ficat amb un escocell. Per tant, la percepció ho té molt difícil. En el moment que tu li dones una mica de vida, el sembres i li poses una flora interessant, nosaltres al moment a Barcelona, i segurament vosaltres també teniu aquesta experiència, al moment han aparegut els insectes útils, les papallones, impressionant, vist al carrer. La vida ja sabem que té una potència que ens ajuda moltíssim. Quines actuacions es fan? Aquesta llista té que veure amb el contingut d'aquests seminaris. Veurem que moltes de les coses tindran desenvolupament en les diverses sessions. Aleshores, algunes gespes tradicionals es transformen en prats naturals, com en glaçars, apareixen nous espais de prats florits, hi ha més arbustos en floració per la fauna, els marges dels horts s'enriqueixen amb plantes afavoridores de biodiversitat, es planten rodals arbustius que puguin ser refugis, hi ha arbres fruiters també, s'eliminen alguns llocs les plantes invasores, es naturalitzen les races. El tema de glifosat ha sigut molt important per Barcelona, es senten aquests escocells amb flora amiga, es planten arbres de diverses espècies per fer més resilient al canvi climàtic, ara ho explicarem. Els arbres es poden menys per obtenir més biomassa i per tant més serveis ecosistèmics. S'instal·len estructures per afavorir la presència de fauna, són algunes de les actuacions que s'estan fent a Barcelona, que s'estan provant aquí i allà. Per exemple, canvis en la gestió dels arbres. A Barcelona des de fa uns anys s'està impedint que cap espècie, això ja és un programa consolidat, cap espècie tingui més d'un 15% de representació a la ciutat, amb abundància. Perquè si ve una plaga amb el canvi climàtic que acabarà vindrant més, doncs, si tot Barcelona fos plàtan d'ombra, doncs en 3 anys, en 4 anys, en 5 anys ens quedaríem sense l'arbrat de la ciutat. L'arbrat de la ciutat és molt apreciat per les seves funcions, pels seus serveis ecosistèmics, és molt clar. Per tant, es protegeix molt, hi ha una diversificació i això hi ha un programa molt detallat per aquesta diversificació que s'està treballant. I la gràfica ho deixa molt clar. Abans hi havia poques espècies molt representades, ara i moltes espècies poc representades. Ara, aquesta gràfica, doncs, s'ha igualat, sí? No sé si ho he fet bé, però és almenys això el que volia dir. Aquestes espècies doncs, també tenen això que deia, menys poda, que s'està tractant amb uns formadors que ens ajuden a fer unes tasques de formació amb els podadors, i per tant s'està podant menys en les arbres de Barcelona, s'està començant a fer, i de manera tècnica de com s'ha de fer i per què es poda en un lloc i per què no. Les veiem carrers, en els quals veiem arbres que, molts arbres que no s'han podat pràcticament, i de sobte veus un arbre molt podat. I tu dius, què passa aquí, no? No, no passa res. És que s'ha considerat que només aquell arbre, pel motiu tècnic que fos, s'havia de podar. Estava malalt, perquè no es queda, no sé quantos. La resta, doncs, no s'han podat. Això són situacions, canvis que es van donant. Aquí baix tenim un gamarús en un plàtan de Barcelona i la lluita biològica amb aquesta fauna útil que es posa des de fa molts anys,
Era el 30.000, no sé si ara són 40.000 arbres de Barcelona, que es, fan, es tracten amb aquesta fauna útil. Accions diverses, per tant. Els arbustos. Els arbustos de la ciutat de Barcelona és, una, és un estrat una mica menys tingut, fins ara, amb una uniformitat molt gran d'espècie, hi ha molt pitòspor, ho sabem, és una planta que té un resultat de tronc i total, una capacitat molt gran d'aguantar la ciutat, etc. Però anem tendint a diversificar les espècies, posar espècies més interessants, més autòctones, més interès per la fauna, etc. I això és el que es veu. Aquí veieu doncs, unes tanques clàssiques d'una sola espècie molt ben retallades i veieu doncs, una evolució cap a una, unes tanques vegetals arbustives mixtes i els encoixinats, també el tipus de poda, en lloc de podar a baix i deixar-ho tan net a baix, doncs, que les fulles arribin fins a terra, tota una sèrie de possibilitats, deixar corella llarga, etc. Diverses accions de gestió ecològica s'estan practicant a molts llocs de sega diferenciada, això és Montjuïc, per exemple, i s'hi posen rètols per explicar per què es fa. Es fa servir molt la sinalètica, això ho explicaran el darrer dia, ara no hi entraré, però sí que és cert que ens està ajudant molt aquesta sinalètica. En els horts urbans, en alguns hem pogut anar fent aquesta, aquest complement de flora que ajuda a que l'hort sigui més ecològic i que les plantes que es produeix, la verdura que es produeix, doncs, pugui tenir una, els seus cicles vitals, els seus depredadors, funcioni com a hort més ecològic. I es potencia l'ús d'espècies de flora autòctona en els diferents llocs. S'ha evitat també les plantes invasores, lògicament, això era com un punt zero, no? Evitar plantar plantes invasores per l'Ajuntament era dir, això és un mínim, que podem plantar plantes invasores. També en determinats espais seminaturals, com Montjuïc o Tres Turons, hi ha fa anys que s'està fent una gestió molt senzilla que correspon a un manteniment de la zona oberta, un manteniment de la zona herbàcia o de prats que són de flor, a base de simplement fer una desbrossada a l'any. Això permet que aquests, aquestes florides anuals tinguin lloc i a més ens fa una cosa molt interessant que és que ens manté aquest espai com a espai obert a massi. Per això ens interessa mantenir espais oberts a massis perquè tenen molt valor per la biodiversitat. Per exemple, per les papallones. És el millor lloc per totes les papallones. Això és una cosa ben coneguda. També canvis de la, del que són les, el estrat floral en el, la flora més convencional anual a unes florides doncs, més basses, mixtes, rosers, que duren molts més anys, és molt més sostenible i doncs, també comencen a agradar força aquestes, aquests canvis. Són més interessants per la biodiversitat. El tema de l'agrifossat potser és un tema que el coneixeu bé, l'experiència de Barcelona s'ha explicat amb altres, amb altres situacions, però és cert que ha significat un canvi molt, molt important, va venir motivat pel tema de la salut, serà el tema de la salut amb motiu dels treballadors i també de tota la ciutadania, i ha significat un canvi perquè s'ha hagut de desunificar la ciutat, s'ha hagut de prendre les decisions de què es farà en els diferents llocs de la ciutat, no tota la ciutat s'actua igual, en cada lloc es fan estratègies diferents quan surten les herbes. Aleshores, hi ha llocs que es treuen mecànicament, s'han incorporat algunes persones a la plantilla per poder fer aquesta feina, per exemple. Hi ha llocs que es posen coixinat, llocs que es deixen reserves, excepte que hi hagi una tendència amb unes herbes molt altes, i per motiu que sigui doncs es poden treure, però hi ha llocs que es deixen. Hi ha alguns llocs que s'està provant a veure com funciona, encara no està valorat el desapatge de vapor o l'escarradona. Hi ha llocs que es fan sembres, llocs que es fan plantacions. Hi ha una diversificació de proves durant el 2017-2018 per veure després com acaba de decidir-se el que es farà. Aquí veiem doncs, les estratègies que es van seguir també a motiu d'aquesta aplicació de la mesura de govern i una cosa que per mi té molta, molt de significat que és que de la mateixa manera que les coses no existeixen si no hi ha números, si no hi ha controls, això que dèiem aquest matí, també la flora urbana que apareix quan deixes d'aplicar l'herbicida glifosat, doncs hi has de donar nom. Els treballadors de la casa, de la jardineria de la casa,
han de conèixer la flora espontània, donar-li nom, valorar-la, saber quina és i saber com funciona. És a dir, quan fas una experiència de naturalització, el que et passa és que poses en valor tota la flora espontània. I el jardiner, com es deia també abans aquest matí, ha de ser un pas d'una persona que evolucioni en la seva professió cap a una, diguem com vulguem, ecojardineria, com vulguem. Però ha de conèixer la flora del país i ha de saber-la tractar, i ha de saber-la sumar i barrejar amb la flora ornamental que s'ha optat en cada jardí. Cada jardí és diferent, això ja... Això. Però sí que hi ha hagut anys en què per un jardiner només coneix i existeix la flora ornamental, les plantes que ja tenen llibres amb la flora ornamental i llibres amb la flora autòctona, sí? Per si, si volem saber tota la flora que hi ha a Barcelona, hem de tenir dos llibres sobre la taula. Hem de tenir-ho tot. I, a més, hi ha, normalment hi ha persones que saben d'una flora i persones que saben d'una altra. N'hi ha persones que sàpiguen de tota. Això és una situació que jo crec que la tenim viscuda. Per tant, hem de donar nom a la flora, hem de conèixer aquestes herbes, flors, senzilles, perquè si sabem el que és un cap blanc, no el trepitjarem. I no només els professionals, sinó la ciutadania també. Aquí hi ha molta feina a fer, a Barcelona estem fent formació a les coses de jardiner sobre aquestes plantes. Una experiència que s'està fent a la ciutat és aquesta planta de sembra d'unes flors determinades que, en les quals és flora amiga, en la qual hi ha aquesta... Ràpidament hi arriben doncs, els foratjadors, tota la fauna depredadora de l'arbre que tenim a sobre. Està tot molt pensat, quina plaga tenim aquí, quins són els depredadors, quines són les flors que són refugi per aquests depredadors, per establir un petit ecosistema que funcioni i que depredi. S'està fent una prova amb 500 escocells, és una prova d'aquest any, i l'any que ve continuarà, però això està funcionant. És a dir, els cicles d'aquests estan funcionant i la depredació està funcionant. Això és molt interessant i molt bonic, a més a més. Molt ecològic. Un altre projecte interessant que s'està tirant davant a Barcelona, el projecte Ecosolars. Hi havia una certa preocupació a la ciutat amb la crisi econòmica derivada que hi havia molts solars abandonats. I això, pels gerents dels districtes, que tenen la realitat així aquí davant, els resulta molt complicat i molt difícil. Amb motiu d'això i de molts altres temes, es van inventariar tots, van sortir, doncs, no sé si van ser al principi dos mil solars, impressionant, però hi ha unes caracteritzacions, uns inventats, etc, molta feina, i ara ja estan tots caracteritzats, públics i privats. Una part d'ells tenen vegetació. I per tant, aquest estrat herbaci espontani és molt interessant per la biodiversitat. És el que diuen els francesos, le fiche, estan molt posats en valor per Gilles Clément, aquest paisatgista tan interessant francès. No? I ara el que s'està fent, algunes de les parcel·les de materials, el que s'està fent és intentar algunes d'elles que puguin tenir projectes amb entitats per posar en valor aquesta biodiversitat. Per passar, ahir m'ho deien, ahir estàvem al districte de Nou Barris i els explicava això, aquesta diapositiva exactament. No, és que nosaltres tenim uns solars privats que hi tenim problemes, no sabem com hem de fer-ho. I si poguéssim donar-li la volta i explicar que aquí hi ha un valor de biodiversitat, posar-li un rètol i dir, vinguin escoles a fer unes classificacions i dones la volta amb un problema. Ho deia el Jordi, de passar d'una cosa que no saps què acabes de fer a una virtut. No? Això estem en marxa de fer, estem intentant començar a fer projectes de custòdia en aquests espais. És una experiència molt incipient, molt humil, molt difícil, ens resulta molt difícil, però estem en ella. Un altre tema de la fauna, estem intentant ajudar la fauna, s'han posat 18 tones niu de ratpenats en els horts, s'han fet una trentena d'ocells d'hotels d'insectes per diversos parcs, amb els nens s'han col·locat, diverses estructures de piràmides, de cúmuls, que hi havia troncs, espirals de pedra que s'estan impulsant. Fer això està com a programa polític en la mesura del govern. I és molt dur que cada mes ens pregunten quantes n'hem fet. Però és així, està a la mesura del govern política. I això és molt bo, perquè
perquè això ens obliga. Ho hem posat nosaltres mateixos, però després quedem obligats a fer-ne. Aquí tenim l'Octavi allà, aixeca la mà. Està molt preocupat per aquest tema, perquè, bueno, perquè cada dia anem pensant a veure què farem, què no farem. Un altre projecte que té més anys a Barcelona, des del 2008 que van començar, doncs aquesta naturalització de basses, que va començar amb la motivació de la conservació dels amfibis i que a Barcelona en aquest moment podem dir que estan molt ben conservats. I concretament aquí tenim els parcs que tenen basses en les quals doncs, estan naturalitzades i tenim 87 basos naturalitzats i un seguiment de 112 basses, les quals algunes són privades. I aquestes espècies, el tot i la vellet de la naturalitat de salamandra, no és una gran quantitat d'amfibis, d'espècies diferents, però sí que estan en molt bon estat de conservació aquestes poblacions, fins al punt que en projectes del Prat de Llobregat hem pogut exportar i donar una nova ciutat d'amfibis. Fins ara més aviat hem estat, amb tot el que hem dit, millorant l'ecosistema. Però aquest canvi de l'ecosistema resulta que implica un canvi formal, un canvi d'aspecte, un canvi de paisatge, podríem dir. I què passa amb aquest canvi de paisatge? Aquestes imatges que tenim aquí són imatges d'abans, bueno, o d'ara, però són imatges de la jardineria tradicional. Veiem una gespa convencional, amb una, la plaça Carl Marx, i a la rotonda de Bellesguard, una escocella amb la piscina, una tanca ben arrenada, un grup de flor convencional anual i la poda d'un arbre aviari. Tal com anem fent i anem fent. I s'està fent una experimentació amb diversos projectes, concretament 21 en marxa, 21 que són seguits amb un mètode. Després hi ha moltes altres iniciatives per aquí per allà, però n'hi ha 21 que les hem promogut i seguit i metodologitzat. No? Per exemple, a Carme s'ha fet una sembra de prat amb flors de llavors autòctones i aquí hi ha un seguiment del que passa al llarg de l'any. Són al costat de la ronda, ho coneixeu i passeu a vegades. Per tant, hi ha un paisatge que va, com dèiem abans, canviant. Això és un problema per a algunes persones que viuen en aquest districte, perquè diuen, ostres, abans tenia aquí un verd sensacional, era un lloc preciós, i ara tenim doncs, una cosa que va canviant i que ens té desconcertats. Aquí hi ha tot un tema molt important, per això estem anant a cada districte a explicar tot això, amb els comitès de direcció i després amb les entitats, etc. Fem un procés d'explicació i d'implicació del propi districte. També. Això és la rotonda de Bellesguard, també amb una cebra de prat florit i la seva evolució. Això és una, com un talús, no? De la llengua meridiana, doncs que arriba el mes d'agost i té aquell color. Aquest color l'hem d'apreciar, és una meravella, és preciós. És un color mediterrani, és el nostre color dels prats secs de Barcelona i de tot Catalunya, no? Doncs quan arriba el setembre i és així, llavors és quan es desbrossa. Però tot això implica uns canvis immensos de gestió. Si una cosa s'agava un cop a la setmana, doncs això passa a segar-se, no ho sé, un cop cada dos mesos, un cop cada tres mesos, un cop l'any. Si es regava un cop cada setmana, doncs potser els recs ara disminueixen dràsticament. Hi ha un canvi de gestió. Som una plantilla de 700 o 800 jardiners que som, amb uns aplicatius tremendos que diuen exactament què has de fer en cada dia i a cada lloc, tasques, freqüències, i que cada dia has de reportar què has fet, és un canvi immens en la gestió. Té unes conseqüències molt grans. I usos de recursos, gastes menys aigua, però, etc. Compres unes flors diferents, això és un canvi molt gran. Això és un canvi també una prova al litoral, amb una vegetació del litoral, i, que, com veieu, doncs, ha resultat força bé perquè sigui doncs, més interessant des del punt de vista de la biodiversitat. Aprofitant el tema de la caparreta de les opúnties, doncs també en determinats llocs s'està traient aquesta opúntia quan ja està molt consumida i es substitueix per una altra vegetació que pugui ser més interessant. Aquest és un espai molt urbà, està aquí al costat, Provença-Villarroel, crec, molt urbà, que al llarg de l'any té la cosa bonica que té aspectes molt diferents. I vas veient com les diferents plantes van mostrant doncs, una bellesa diferent segons cada moment. Això són els projectes aquests que us deia,
Alguns s'han fet el 2017, la transformació, i altres la transformació, el canvi, es fa el 2018. I què fem? Fem una determinació de la flora just abans de començar. D'aquí un parell o tres anys farem la flora com a evolucionat, l'inventari de la flora. Després també es va fer un inventari d'insectes, del sol, insectes també voladors i ocells. Alguns, el punt zero per entendre'ns. I d'aquí un parell d'anys farem aquests inventaris. Per tant, tindrem com un seguiment d'aquesta biodiversitat. A més, molt important, es fan els seguiments de la gestió. Com canvia la gestió de cadascun d'aquests espais? Què passa? Perquè de tota aquesta experiència se'n vol treure la conclusió de cara a després aplicar-ho a tota la ciutat, aquests canvis. A tota la ciutat no vol dir que tota la ciutat estarà naturalitzada, vol dir que una part important de la ciutat ho pot estar. I s'ha de decidir quina part. Després hi haurà uns jardins clàssics, històrics, de patrimoni, temàtics, o sigui que tindran un seguiment, una gestió doncs, de jardineria tradicional. Ara bé, el que sí que és veritat és que el que és gestió ecològica s'aplicaria arreu, perquè hi ha algunes coses de bona gestió ecològica que es poden aplicar arreu, fins i tot en els parcs històrics o en els parcs que són molt utilitzats. Per exemple, no utilitzar glifosat, per dir una cosa, o utilitzar com menys tractaments possibles. Això es pot fer a tot arreu. Per tant, la gestió ecològica seria a tot Barcelona, però després hi haurien unes tipologies i unes unificacions de parcs. Alguns d'ells més naturalitzats. També tot el tema d'impacte social el volem treballar, tenim previsió d'entrar-hi amb participació i amb comunicació i també tenim un seguiment fotogràfic, com heu vist, per veure les comparacions. Això, un canvi de tota la gestió d'una ciutat com Barcelona ha d'anar acompanyat d'un canvi en l'organització, molt profund. La figura del jardiner no és la mateixa, per tant l'hem de fer evolucionar cada jardiner, i a més hi ha també professionals diferents. Per exemple, hi ha d'haver professionals en fauna, això no existia. O hi ha d'haver dissenyadors que dissenyin els jardins, els nous jardins, d'aquesta manera, que en sàpiguen. No és tan obvi dissenyar una coberta verda, o un mur verd, o un espai naturalitzat. No té per què formar part del coneixement dels dissenyadors que tenim fins ara, no? Alguns ja en saben, d'altres no, és complex. Per tant, hi haurà nous perfils, noves professions o evolucions de les professions que tenim. I per tant, l'Ajuntament de Barcelona, per si algú ens està fent un procés intern, en aquest cas intern, doncs d'un any i mig, pràcticament, que s'acabarà a finals del 2018, per fer una reflexió de com tota l'organització està canviant i ha de canviar. Recursos humans, econòmics, materials, etc. És una feina interna, aquesta. El servei d'un model d'alberg per la ciutat i, per tant, d'un model de ciutat. I estic acabant. Molt important per nosaltres ha sigut també poder elaborar i compartir un coneixement en una publicació que teniu a internet, que està penjada, amb un PDF, que si poseu bones pràctiques de jardineria a Barcelona, conservar i millorar la biodiversitat, us sortirà aquest document que per estrats i hàbitats va fent una descripció d'accions que es poden fer molt concretes de cara a conservar i millorar la biodiversitat i uns annexos amb flora, amb fauna i amb propostes concretes de com treballar. I em sembla que fins aquí ja és la meva intervenció.